I paral·lelament, per mi és una doble satisfacció perquè és una satisfacció personal i no puc parlar en nom d'Andorra Turisme perquè el jugador nou és del mateix origen de país que jo, de Macedònia, i que era un tema que parlant amb Gavi vam decidir que faríem la presentació aquí perquè així també podia practicar a Macedònia després de no sé quants anys i de fer interprete al mateix moment de tot el que és el tema d'aquesta roda de premsa. M'acompanya el senyor Gorka Ixas, el director president de Morabanc Andorra, conjuntament amb el senyor Francesc Solana, director esportiu de l'equip. I res més, abans de passar al tema de preguntes, jo faré tot el que pugui per ajudar amb tot el que és la traducció i passo la paraula a Gorka. Bé, moltes gràcies a tots, primer per haver vingut i sobretot gràcies a Andorra Turisme avui per cedir-nos aquest espai per fer aquesta presentació i molt especialment al Betín perquè com comentava ell, doncs probablement sense el seu ajut avui no podríem fer aquesta roda de premsa. Jo us passo directament la paraula a vosaltres, si voleu fer alguna pregunta al Botja o al Francesc o a mi, a qui vulgueu, arrenquem quan vulgueu. Moltes gràcies. Molt bé. Li volia preguntar si podeu fer la pregunta al Botja què és el que l'ha fet de cantar per fitxar pel Morabanc Andorra. Zapraszam za Was. Što mislite zašto imate interes da dojdete u Andorra i da igrate u našoj ekipi? Prvo slušam sve najbolje želoti za Andorra i za Gravac i za klubot. Primer de tot, jo vaig escoltar moltíssimes coses molt positives del club i sobretot del país i de la ciutat, de les tres coses. Španska liga je najjača liga u Evropa i dojdo da igram tu i da beležam dobri igri i rezultati su Andorra. Tinc l'honor i el plaer de poder jugar. Ens va donar l'oportunitat de jugar la millor lliga d'Europa i una de les millors del món. I tenir aquesta possibilitat de jugar no he pensat massa, és a dir, és el principal motiu per venir a jugar amb aquest equip i totes les referències que tinc són bones. Què pot aportar l'equip? Što može ekipata da očekuje od tebe? Što možeš da davaš za ekipata? Klub sama igra je pozicija šuter, da šutiram, da dam koš, da igram dobro odbrana, dobar pikerov. Ell diu que la seva posició com el shooter, com seria això, tirador en global, li dona la possibilitat de marcar moltes canastes i això automàticament dona la possibilitat de guanyar partits. Això és un objectiu seu, per suposat. Знаеш ли някой от ова екипа? Дали имаш някой што си игра порано или дали имаш някоја референција од играчите што играат во Morabanc Andorra? Ne sam igrao sam nikoga od tuga, ама ги знам Виктор Сада, Джаваje, Luka Vuganović. No ha tingut la possibilitat de jugar i de tenir companys d'equip, però té referències de jugadors d'Andorra que juguen a Morabanc Andorra en aquest moment. Imagino que ell creu en el projecte perquè he jugat a l'Eurolliga, he jugat en un equip que està a la part baixa de la Lliga Espanyola. Com diu això? Perdona, que ell creu en... Que ve perquè creu en el projecte de cara al futur, perquè ara mateix semblaria un pas enrere. Мислиме дека веруваш во овој проект и веруваш дека ова екипа може да направи уште. Ти доаѓаш од Евролигата и си играл во други екипи што се добри и веруваш во овој проект. Pa da ne verov, ker nemaš ja dojem tuga. Senza creure en un projecte mai vindria aquí. És a dir, és lògic que crec que això té futur. Fins al final d'aquesta temporada. Jo he vingut a demanar a Francesc com va arribar la possibilitat
Bueno, doncs, força d'estudiar, de veure jugadors, quines possibilitats teníem i bueno, vam arribar a una operació doncs, que es feia. No? El seu equip, l'Alba Berlín, doncs, va fitxar un jugador temporal a principi de temporada que es diu Renfo, que acaba de contractar ara el mes de gener i que ha sigut el seu millor jugador, el volien renovar i el jugador que estava lesionat, que era el Jonathan Tabú, que l'any passat jugava a Saragossa, doncs tornava. I bueno, doncs, si una mica estudies el mercat i veus aquestes possibilitats, doncs, t'informes quin és el jugador que sobra i el jugador que el club no es volien desprendre, però sí que anava a jugar menys minuts a partir d'ara, doncs era el Boixda, no? Vam veure la possibilitat de que pogués sortir d'allà perquè nosaltres li oferíem l'oportunitat esportiva i de jugar a la Lliga i econòmicament entrava dintre dels nostres paràmetres i doncs, ens vam engegar la logística per veure si hi havia possibilitat de que ell pogués venir i així vam arribar una mica a l'operació és aquesta, no? Estudiar el mercat, veure els equips quines operacions estan fent i veure si hi ha la possibilitat d'alguna sortida. Hem tingut la paciència i hem tingut aquesta oportunitat que penso que per nosaltres és molt bo. És un jugador que ens donarà solidesa, que ens donarà caràcter a la part del darrere de l'equip i que ens donarà una rotació exterior més que ara doncs, amb l'entrada del Víctor i la sortida del Carles Vivià ens faltava, no? Una mica al final és el substitut del Roman que en el seu moment doncs, va marxar. Sí, ja queda tancada per els jugadors, els 11 jugadors, sempre, com diem sempre, no? Al final has d'estar una mica atent al dia a dia, no? Si hi ha alguna lesió, si hi ha doncs, algun contratemps que tenim que reaccionar com a club, doncs, evidentment que estarem preparats, però evidentment que és la plantilla que nosaltres doncs, ara mateix ja està acabada de confeccionar doncs, com estava al principi, no? Veient l'evolució que ha fet durant tota la primera volta. Aquestes incorporacions que s'han fet, contents la gent que ha marxat o tot a la part o no un bloquecito i no s'ha anat fàcil de Hi ha una mica de tot, no? Per començar, totes les operacions que fem, evidentment, són indiscutiblement i indispensablement que estiguin dins el pressupost. Tot el que hem pogut fer, ho hem pogut fer perquè, lògicament, ens guardàvem alguna partida per contratemps perquè sempre n'hi ha durant la temporada i altres que no eren previstes doncs han pogut sortir evidentment o a la part o millor sempre per nosaltres. No hi ha més preguntes? Ara que comença la segona volta i creieu que encallat l'equip no patirà per personal. No pensem que hagi de patir per mantenir, perquè nosaltres sempre hem sortit des del primer partit amb la idea que tenim sempre de competir i d'intentar guanyar sempre tots els partits, no? Ara estem doncs, al mes de gener, sabíem que seria dur, no hem pogut aconseguir, hem estat a prop de guanyar algun partit, no hem pogut treure cap victòria i sabíem doncs, què ens podia passar. A partir de la setmana aquesta doncs, que juguem amb Sant Sebastià a casa, és un partit que penso que és important, que hem de refermar-nos en la nostra idea del joc i amb el treball doncs, desenvolupat tant al dia de l'Unicaja com a Bilbao i que seguint aquesta línia doncs, intentarem doncs, treure una victòria que penso que necessitem més que res, no? Per intentar doncs, que aquesta millora que volem setmana a setmana doncs, és difícil amb les derrotes que es vegi i necessitem una victòria el més aviat possible per sortir doncs, d'aquesta sensació. Sí, perdona. Още не знам коя е улога точно ке имам, дека сам байле имам само утре си тренинг, вечер ми е првиот тренинг, па ќе видиме како ќе изгледа тоа 5 на 5 се игра.
Encara no, ell diu que acaba d'arribar aquest matí, no ha tingut la possibilitat encara, tindrà un entrenament aquesta tarda i a partir d'aquí parlant amb l'entrenador ja tindrà clar el seu lloc, el seu rol en l'equip. De cara a la setmana, què és el que ha d'aportar Bueno, com estàvem amb la incorporació del Bosdan, és un jugador que ens doni una rotació més a l'exterior. Buscàvem un jugador doncs, que fos un bon llançador de 3 punts, que tingués capacitat, sigui agressiu amb el bot i tingui capacitat de penetració, que ens donés una mica de totes les situacions del joc que tenim a la línia exterior, doncs, que ell ens pogués aportar. Perquè és un jugador que fa bé moltes coses, no fa excel·lent una cosa, sinó que en fa bé moltes, i això ens aportarà doncs, a una rotació exterior doncs, fiable de minuts i que per a ell és una oportunitat molt bona per mostrar-se a la Lliga CB. Ja fa anys que ha jugat a Ucraïna, ha jugat a Alemanya, porta 3 anys amb el mateix entrenador, l'entrenador estava molt content amb ell, no volia despenes, però ell ha buscat aquesta oportunitat esportiva que penso que per ell és molt bona. Bon, no he de jugar. Estava jugant, ha passat sense cap problema les proves mèdiques i ha fet el seu primer entrenament d'aquest matí que hi havia per posicions i a la tarda ara farà el primer entrenament d'aquí. Parla en anglès. Sí, parla en anglès. El tema és que ell no tenia la seguretat de parlar davant de vosaltres en anglès amb la suficient seguretat. Per això, doncs, la coincidència amb el Betim, i donem les gràcies, com deia abans, el Betim. El primer que vam pensar va ser el Betim és macedoni, no? Però bueno, el convidem al Betim si vol venir un dia a l'entreno. Cada dia no, però un dia... A fer de Mourinho. Sí, està clar que ha de portar Messi, que si no va jugar doncs, és perquè l'entrenador va creure que no ens ajudaria. Al final l'aportació del Jordi, ell ha sigut un jugador que ha vingut a Andorra, que ha treballat i que doncs, l'entrenador doncs, fa dies que el té avisat de que no està content amb la feina que està fent i al final doncs, això es trasllada doncs, a no jugar un dia i el Jordi ha de fer el pas endavant aquest de donar un plus en el dia a dia per intentar portar l'equip. No, treballa bé. El tema és que el Joan doncs, demana concentració, demana moltes coses, doncs, que ha trobat que el Jordi doncs, igual s'havia relaxat una mica, no? Una mica de toc d'atenció tant per ell com per la resta. No? Al final és un toc d'atenció a la plantilla, no? El que no està preparat doncs no jugarà. No? En aquest cas li ha tocat al Jordi, però ja et dic que és un toc d'atenció a la plantilla doncs, pel dia a dia.